El mires molt, els teus propis llibres? Pues no tant com altra gent. No, no. Sigui, el vas... Però estic satisfeta. Sí? Però Sí. el vas fer i no l'has tornat a mirar molt, o...? No, el vaig... No, home, no, el vaig... Mira, el vaig fer, el vaig donar a llegir a una companya, una amiga, la Judit. Després, quan a mesura que el anava treballant d'il·lustrador, el anava continuant mirant i corregint i retocant alguna cosa. Quan el vaig enviar a impremta i em van retornar la primera, un com aquest, Sí. igual, però amb algunes errades, el vaig tornar a mirar, vam corregir les errades i llavors van dir, pues ara ja pot tirar endavant. I des de llavors, el més aviat l'he mirat poc, tot i que n'estic super satisfet, perquè a més és, ostres, és que és No, una no. edició molt maca, hi ha unes il·lustracions meravelloses, que mira, jo dic una cosa, a la gent que em diu, has fet un llibre? Sí, però és de poesia, és que a mi la poesia no m'agrada. Dic, bueno, però hi ha dibuixos. Saps com lo de... Quan, sí, perquè hi ha gent que no li agrada llegir, però penso que els dibuixos expliquen molt els textos, no? I llavors, sí. Però el miro, però crec que no el miro molt, com No. altra gent. Bueno, no he presentat res, aquesta és la nova temporada de Parlar per Parlar, i sempre faig gent amb jo una mica més desconeguda o d'allò d'alternativa, però avui anem a petar una persona bastant coneguda o dins de Lleida, pues, que la gent el coneix, no? I També no sé si... alternatiu, eh? Alternatiu. Alternatiu. Home, sí, clar, no, millor no ets de gran editorial, no?, que ha fet una tirada de 300.000 exemplars, no. Però amb el projecte que porta, però és una persona molt coneguda i és el Jaume Bello, que, bueno, teatre, bueno, no sé si fem aquí una llista de currículum, però, bueno, has He fet fet molt de tot. una sí. Jo l'he tingut de professor de teatre, Si fa temps això, sí, eh? sí, fa molt temps. Després, bueno, he vist fer moltes facetes diferents, no? Des del xip-xap, no?, també, teatre infantil, bueno, abarca bastantes coses. I una última sorpresa, que no sé si és molt nou, lo de fer poesia. Me preguntes? Sí. No, jo escric, mira, vaig trobar, és que és molt curiós, perquè tot aquest procés és un procés que jo dic més que la edició d'un llibre, li dic que és un procés d'un tancament d'una cura, d'una sanació, no? Diguéssim que és molt terapèutic aquest llibre. I de fet, comença a fer-se'm una mica la idea quan em retrobo amb una amiga molt especial de quan anàvem a l'institut, amb la Maite, a Esterri d'Àneu, que la vam anar a visitar, i em va dir que guardava molts poemes que jo havia escrit quan tenia 16 anys. Ostres! Que jo no recordava ni tenir-los. I llavors, Wow. sí, me'ls va ensenyar, els va dir fotografia, dic, deixa'm els fotografiar perquè jo potser això no ho tinc. Després, buscant per casa, fent un altre projecte gràcies a la Montse Molina, que va ser una de les meves terapeutes Sí. durant un període en el que jo no estava massa bé de salut mental, i buscant-los, retrobant-los, llavors vaig començar a pensar, ah, igual es podria editar un llibre de poemes, però després aquests de quan era jove, doncs, ara els torno a llegir, em fan una mica de vergonya, perquè, bueno, doncs, perquè són poemes de quan jo tenia 16 anys. Dels 16 fins als 20. Per tant, no és la primera llibre de poesia. Tampoc no sé si és molta poesia, eh? Jo aquí poso Sí. que és un recull de textos, pot ser poètics, perquè... Perquè lo de la poesia ha de ser allò que t'ensenyen al col·legi o a l'institut, de que ha de rimar, o sigui, totes aquestes coses tècniques que tant ens fan valorar quan estem a l'institut i veiem a Becker, a Machado, o a Verdaguer, o el que sigui, també per dir referents catalans, és obligatori o què és la poesia? Home, jo Tom. no sóc un expert, no sóc lingüista, no sóc filòleg, però és una opció que rimi, que tingui les síl·labes comptades. Jo alguna vegada n'he fet alguna així com per practicar, perquè m'agraden, eh? El que sí que he fet sempre és llegir molt, molta poesia, molta, des que era molt petit. Perquè jo he sigut una criatura una mica de molt petit. Jo penso que si m'haguessin tractat ara m'haguessin donat pastilles pel trastorn d'atenció i hiperactivitat. Perquè he sigut sempre una criatura molt moguda. També que m'ha agradat molt llegir des de molt petit, llegeixo des de que tenia 2 o 3 anys, perquè vaig aprendre a llegir el diari, bueno, he tingut Hosti. facilitat, i m'ha agradat sempre. Penso que rimi és una opció,
hi ha altres tipus de poesia que no rimen i que sovint no tenen les síl·labes contades, que és el vers blanc. Jo m'escric a mi mateix, de fet. O sigui, escric el que sento i penso que la poesia és això. Escriure d'una manera, diguéssim, bonica, emocions. Després, si ho elabores més, ho pots fer rimar. Si tens molta pràctica, pots comptar les síl·labes tòniques i àtones. Pots posar-li molta metàfora. Però jo tiro més cap a la teatralitat. Jo, com has dit, vinc del món del teatre i he escrit molt a l'escenari, més que en textos. Però sí que he escrit molt en paper, sobretot quan no estic bé. Bueno, aquest llibre, diguéssim, és un recull d'això, no? Perdona, això que has dit que escrius a l'escenari, què vols dir que... Clar, jo escric... Si quieres a parlar i on t'ho apuntes o... Sí, jo treballo molt, des de fa molts anys, he fet molt teatre de text escrit per altres persones, però m'ha agradat molt treballar des del que s'està escrivint en aquell moment a l'escenari, no? Amb els actors i actrius, treballar propostes, anar-ho escrivint, tornar-ho a provar i anar construint l'espectacle d'aquesta manera. Vull dir que escric més a l'escenari, em refereixo no a la paraula, sinó a escriure a través d'imatges, no? Escriure missatges i escriure històries a través d'imatges. I, bueno, ha sigut una mica la meva manera de funcionar en el teatre. Per això et deia que també ha sigut molt alternatiu. Vull dir que tu parles d'alternatiu perquè parles de gent jove, no? Que no té els canals convencionals. Sí. Però a vegades l'art alternatiu és aquell que és, que tot i podent dedicar-se als canals convencionals, també se'n va buscar noves maneres de fer o es manté una mica al marge. Jo sempre m'he considerat molt al marge de tot. Bueno, hi ha molts grans poetes o el que sigui que quan ho van fer eren molt alternatius. Sí. O sigui, després els hem convertit nosaltres en referents i en grans, no? Però, però hi ha gent que ha mort i tot, no? O sigui, ara pensant en el que ens... Com... hem unit alguna vegada, que és lo del Lorca, pues, home, era molt alternatiu a la seva manera, perquè el van matar per lo que feia. És curiós perquè jo considero que era molt alternatiu, però a la vegada treballava molt lo popular. Lorca era el poeta, sí, del poble, no? I crec que aquest atansament a lo popular, a l'original, a l'origen, no? Et fa ser original i et fa ser a la vegada, diguéssim, diferent de tot el que s'està fent, no? Jo sempre he dit que m'ha agradat molt situar-me als marges, perquè als marges es descobreix el que és marginal, no? Aquelles coses que no estan dins de lo que ven, o el que està de moda, o el que agrada a tothom. Perquè treballar des dels marges no agrada a tothom, no? Vull dir, hi ha com una certa... En cultura, sobretot, que és on diguéssim, on jo m'he mogut més, hi ha com una certa tendència a establir allò que s'ha de veure, que el mercat construeix a través de les grans icones de la cultura, no? Actors i actrius superreconeguts que acaben fent coses molt convencionals d'una manera molt convencional, que està molt bé, eh? No renego, perquè jo també ho he fet. Però m'ha agradat més experimentar i treballar sobretot amb persones que no són tan reconegudes, amb persones que estan més al marge, que són més alternatius. El títol... El títol... Omnia sunt insomnia. Sí, això... Vaig suspendre, me van aprovar llatí per pena. Sí, amb el Pau Oliva, no sé si te'n recordes, un professor de l'institut que era molt bon professor, o sigui, era molt bé, molt cachondo, però... Doncs aquest títol va ser una cosa que em va acabar suggerint l'Ignasi Parra, que és un amic, que és professor de llatí i de filosofia, diria que també. Bueno, és un gran savi. I com que tots són textos que estan escrits en nits d'insomni, però jo he tingut sempre un problema de dormir malament. Sempre. No només quan he tingut problemes, llavors sí, més, sinó ja en general. Ja en general. Dormir poques hores, tenir el bruxisme aquest de, saps, de fer aquesta cosa, moure'm molt durant la nit, perquè suposo que tinc molts somnis, però després no me'n recordo. Ah, no? Ah. No, habitualment no. I llavors, clar, quan no puc dormir, doncs, la solució ha sigut, doncs, tota aquella cosa que em rondava pel cap, agafar llibretes, agendes velles i anar escrivint. Escriure molt de manera automàtica tot el que em va passant pel cap. Aquí en alguns es veu. I tots aquests textos, lo bonic que tenen, o l'únic nexe que tenen, és que han estat escrits en nits d'insomni. I per això es titula Tots són insomnis. Omnia sunt insomnia. Que és, diguéssim, que per als puristes,
se podria dir òmnia insòmnia, perquè el verb, com que és un verb copulatiu, no cal que hi sigui. Això m'ho va explicar l'Ignasi Parra i això m'agrada molt. I després ho vaig recordar del llatí, no? Jo vaig estudiar llatí a l'institut amb el senyor Solans i aquestes coses ens les explicaven, però no, ja no ho recordava. O sigui, que pot ser un repte als puristes, no? Que te saltin. Sí, és a dir, pues, si no això, cal, això... Pues jo ho poso. Si anem a ser alternatius, no? Aquí no caldria que ho posessis, perquè podria ser òmnia sunt, òmnia sint, insòmnia, però, deixa'm, lo fàcil fora posar òmnia insòmnia. I ai, òmnia insòmnia, ja està, pues serà purista i serà molt bé, pues jo vaig a posar lo que ningú posaria, no? Bueno, no ho sé, a vegades és portar la contrària, perquè sempre m'ha agradat molt portar la contrària, també. I, bueno, només és un llibre senzillet. Ara veurem, jo després sobreposaré imatges, i però... I només té 31 poemes, 31 textos. Te semblen pocs? Bueno, habitualment un poemari sol tenir cap a 60, 70... Clar, llavors la selecció és que fossin 31 perquè identifiquessin un mes. No? Oh. Quan en tenia més, sí. En tenia bastants més, quan vam fer la primera selecció en la Judit, n'hi havia potser uns 40, i llavors van dir, bueno, doncs potser igual n'hauríem d'afegir algun, perquè clar, en principi això havia de ser només un poema, només sí. Textos. I després se'm va anar complicant tota la cosa. Com sempre. Com sempre, sempre a mi, jo sempre acaben, bueno, complicant no, perquè... Bueno, que va creixent, no? Exacte. Va creixent i... I es va, el projecte es va anar fent bonic a mesura que anava creixent i anava trobant-me com a oportunitats. Llavors va ser 31, perquè 31 són els dies d'un mes, no? 31 vaig considerar que era un bon número per a un poemari d'una nit de cada mes, o sigui, són 31 nits, 31 textos d'insomni, no? Després va ser molt divertit, perquè, clar, quan ja els tenia fets, ja els havíem seleccionat, o sigui, què em faré d'això? Perquè ara, clar, tinc aquí 31 textos, però pues, què faig? Vaig a un editorial, vaig a un... que me l'editin... I el vaig deixar, vaig guardar els textos ja corregits. Llavors, bueno, la coincidència va anar portant, un amic... Tot ha sigut com una moguda d'informació com ha anat arribant d'amistats, això, saps? La primera idea... Bueno, t'interessa que t'expliqui això? Sí. T'ha explicat una mica el pròleg, però... La primera idea sorgeix... O sigui, la base de tot això, el detonant, el gatillo que apreta aquesta pistola, és que jo, en un moment de la meva vida, després, una mica, després del tancament del lockdown aquest de la pandèmia, necessito una teràpia, i la Montse Molina em comença a obrir portes de la meva infància, de la meva adolescència, i jo començo a estar molt receptiu a tot això, a tot el que havia viscut, a tot el que havia passat. Anem a Esterri d'Àneu, la Maite em diu que hi ha tots aquests poemes, un dia d'estiu molt, molt bèstia, molt bèstia, pugem a Vilanova de Meià, a veure, jo tinc una mica allà, el Mateo, i el van pujar a veure, em va dir, pugeu, que banyarem amb una tolla al riu, vam pujar allà, ens van banyar, i em va dir, ah, després hi ha un poeta que presenta el llibre al sindicat. I, bueno, vam anar a fer una birra, després de banyar-nos i de refrescar-nos una mica, i ja me conec a l'Enric Can. L'Enric Can me'l trobo allà presentant el seu llibre Biografia d'un poeta perdido, jo flipo, perquè, clar, em dona la sensació que em bec a mi, el que jo no vaig ser capaç de fer, saps? Que t'explico que als 16 anys jo escrivia poemes, ell comença també més o menys als 16 anys, i als 20, o als 21, que és quan jo ja estic a la universitat i gairebé començo a deixar d'escriure, ell uneix tot, s'autoedita un llibre, i de sobte he pensat, clar, això és el que jo hauria d'haver fet. I, bueno, vaig anar, vaig conèixer, després ja ens vam oblidar, ell va venir, li vaig explicar... Li ha agradat molt aprendre a dir poesia, que és el que jo em dedico, no? A fer classes de lectura expressiva. I a poc a poc, doncs, bueno, llavors començo a triar poemes, que demana la Judit, que també estava aquell dia a Vilanova de Meià, li ensenyo el recull, em diu, doncs, tiro endavant, i jo ho vaig guardant. Es corregeixo tot i ho guardo. I llavors una altra amistat, un altre amic, que em diu, a la Pobla faran una exposició de pintures de Rayés. I ell és un artista
que fa un personatge d'aquests que expliquen el patrimoni cultural, no? Llavors fa un personatge que es diu Quimet Rayer, i aquesta exposició de Rayers és la idea de que es faci un còmic sobre aquest personatge. Anem a l'exposició. A l'exposició conec a l'Abel Carrasco, no? Que és aquest senyor aquí. Sí. Bueno, aquesta és la seva autocaricatura, autoil·lustració. I bueno, anem parlant, bueno, fa uns dibuixos impressionants de Rayers, li compro una làmina, i anem parlant, i que tu què estàs fent? I em dedico al teatre, bueno, això, saps? Això com estem així, informal. I llavors em diu, pues jo pues, faig il·lustració, i dic, pues ja estic escrivint, estic recollint uns poemes d'insomnis, veu, ja sé que és el d'insomni, també, ja explica que també ha passat per, bueno, trasllos aquests de salut mental. Bueno. I dic, ah, pues ja t'enviaré els textos, a veure què et semblen. I així potser podries fer-me una il·lustració de portada, ja, com negociant, no? Per dir, pues, si faig un llibre, pues una portada, una portada haurà de tenir, no? Sí. I sí, sí, llavors li vaig enviar, se'ls va llegir i em va dir, te faré una il·lustració per cada Uau. Text. Així, llavors va ser com, què m'estàs contant? I sí, sí, els hi vaig enviar, va començar, m'anava enviant, diu, sí, ja tinc idees per algunes, després unes altres pues, les pactarem, i clar, m'ha anat enviant. I durant moltes nits... I t'has afigut, si t'ha agradat la... Sí, sí. Home, sí. Si no, no estarien, però vull dir que... En algun cas... Has entès el teu univers? Sí, absolutament. Sí, sí, sí. I en algun... Llevat d'una, que penso que és l'única que vam canviar, tota la resta m'han sobtat molt. La vam canviar perquè no reflectia el que jo deia amb el text. Totes les altres crec que s'explica perfectament. Llavors, bueno, va ser això, llavors ell va fer clar, cada matí, cada matí que ell feia una il·lustració, perquè també és molt matiner, també es lleva a les 5 o a les 6, també tenia de no dormir gaire bé, doncs em va començar a enviar il·lustracions, i llavors cada matí era com una... és com, saps? Com si et portessin l'esmorzar al llit, però amb una il·lustració. Llavors, doncs, a les 6 o a les 7 del matí m'arribava la il·lustració, em parlàvem una estona, i així vam anar fent. I després, quan ja va estar tot, i ara què? Perquè clar, ja tenia tot això, llavors va ser el dubte de que vaig a una editorial, ho envio, faig un PDF i qui vulgui, pues, li envio, cobrant, sense cobrar, què faig... Llavors, bueno, al final, diguéssim, tot el procés va ser, bueno, i ara intento jo fer-me una autoedició, que és decidir moltes coses. Jo no havia fet mai, però has de decidir el tipus de paper, gramatge, si és mate, si és brillant, quantes tintes, tapa dura, tapa tova, tapa amb relleu, sense relleu, clar, hi ha moltes coses a decidir, que van ser dies amb el que va acabar de culminar, doncs això. Crec. Clar, que pues, fes-me un llibre, no. No, no. No, teu tot d'un... Clar, has de prendre decisions. No, però amb tu hem parlat moltes vegades, sí. Que en la vida hem de decidir coses. Ai. Sí o no? Sí, sí. Bueno, clar. Per desgràcia. Llavors, clar... Després t'has de responsabilitzar de les decisions que pren. Jo estic, per això n'estic supersatisfet, perquè penso que he decidit el correcte, que no canviaria res de tot això, no? Que si hagués de fer una altra cosa, seria una cosa diferent. Allò saps que... Wow. Que el que és el que havia de ser i n'estic supersatisfet. Hi ha gent molt que li agrada molt la lectura, llegeix molt, i després hi ha alguns que utilitzen... Els llibres per dormir-se, no? O alguna cosa així. Això va molt bé. Això, no. Jo vaig estar, bueno, ja ho saps, una gent me va dir una vegada que la gent se dorm perquè tenen malentesos. I doncs això de dormir-se és que tu comences a llegir, i doncs clar, algo que no entens, una altra, i doncs a la 10, claro, vull dir, t'agafa la patatada, no? Doncs aquest mecanisme d'utilitzar els llibres per anar a dormir, o d'anar a dormir, llegir a l'hora d'anar a dormir, tu el veus bé o sí, com ho vaig ser? T'ho imagina't, que jo tenint insomni, molts llibres m'han ajudat a llegir a dormir. O sigui, he començat a llegir alguna cosa i m'he quedat dormit. Algunes no, alguns m'han desvetllat més, perquè he llegit coses que m'han començat a fer. Ah, bueno, clar. O sigui, pensa que jo tinc un cervell molt creatiu. Llavors, moltes de les coses que he creat damunt de l'escenari les he creat en nits d'insomni. De dir, ai, mira, faré això... posaré aquesta,
aquesta imatge, no? Com van fer, per exemple, Lorca que m'uneix amb tu, Sí. moltes de les coses visualitzades a l'escenari que després vam dur a terme eren coses que jo a la nit pensava perquè no podia dormir, no? La teva Wow. aparició, el teu naixer, la manera de fer Sí. néixer el Lorca a l'escenari, bueno, totes aquestes coses, ara no ho explicarem, Ara. perquè si alguna vegada fem un revival. Doncs, tot això, clar, m'ha ajudat molt a passar les nits de no dormir creant moltes coses, però quan tinc un problema també creo els inferns més devastadors, saps? També sóc capaç de crear les tortures més devastadores. Llavors, he intentat tot per dormir. He intentat llegir lectures d'aquelles molt pesades, de filosofia, que després me quedava encara més pensant i donant-li voltes a les coses. La novel·la m'ha ajudat molt a dormir, perquè ja fa molt temps que no llegeixo novel·la perquè m'adorm, no li trobo el Jo no suquet. sé si és perquè me van torturar a l'institut que tenia que llegir certs llibres, però no he sigut mai, o no sé si també la generació que hem sigut ja més de vídeo, més audiovisual, però a mi mai m'ha costat molt el llegir, no? I no sé, doncs és com... I la poesia ja, no sé, ara aquí no et perdré la teva terra, no? Però la poesia ja, Costa, costa. o sigui, l'aproximació més gran que he fet va ser Lorca, o sigui... I Costa. bé, no sé si és que a mi requereix més esforç intel·lectual o espiritual o d'alguna manera, La la poesia. poesia, no? Depèn O de quina. sigui... Quan O és llegeixes aquesta, l'estereotip? mira, jo, saps què poso a vegades quan me diuen una Sí. dedicatòria? Pues poso que tant de bo aquests insomnis meus t'ajudin a dormir millor les nits, que comencis a llegir i que dius, I clenc, prenc... saps? Que no passis de la pàgina 4. Perquè a mi em faria molt feliç, no, a mi, en realitat, em Sí. faria molt feliç que la gent que tingués insomni llegís això i digués, ah, mira, igual que a mi, i s'adormís. Clar, seria, doncs, llavors seria tot lo terapèutic i tot lo sanador que ha sigut per mi, doncs llavors ho compartiria amb altres. Però entenc, a mi, lo que dius a l'institut, el tema és que haguis hagut de llegir obligatòriament allò que Que van decidia el decidir, professorat, sí. no? Probablement si t'haguessin deixat escollir, t'haguessin dit, has de Possiblement, llegir possiblement. quatre llibres, tria tu els que vulguis, potser hauries llegit més, no? Jo Sí. penso, no Sí, sé. jo recordo des de llegir tipus coses del Quijote, o sigui, per imperància de literatura castellana, que va ser bastant horrible, no? O sigui, hasta un en català, que el llibre en si em va agradar molt i l'he tornat a llegir després, però recordo que teníem que llegir allò, no? Que tenia que fer un examen o algo, i recordo de petit, això a mi amb 15 o 16 anys, ja, ma mare acabant-me'l de llegir, perquè era ja, o sigui, extenuant el poder llegir. No, a mi I m'ha me passat. sento vergonya, a vegades, o sigui, dic, jolín, perquè després hi ha una companya, segon de batxillerat, que m'havia dit, el meu diu, no, jo, els Harry Potters, no? La gent que s'ha llegit el Harry Potter o el Senyor dels Anillos amb 16 anys. Te fan petit. Clar, Dius, jo no he sigut capaç de llegir 100 pàgines i hi ha gent que s'ha llegit 8 tomos Sí. de 1.000, no? Però això, per exemple, a mi m'agradava molt llegir i també quan m'obligaven a llegir determinades coses em costava perquè per l'obligatorietat. Però clar, jo vaig llegir El Senyor dels Anells també a l'institut, en 15 anys, i el Quijote me l'he llegit i quan me van obligar era un pal i després me l'he llegit i m'ha agradat molt, no? M'ha agradat alguns episodis, uns altres m'han avorrit com a ostres, però després l'he utilitzat perquè l'he llegit molt per treballar, perquè és molt peliculero, és una història Però clar, tu d'aventures, has el llegit la Quijote. versió ja com a redactada o l'has llegit No, en no, no, castellà no, antic? no, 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 Ah. una versió que hi havia a casa Hòstia. meva antiga, sí, però no, que no és el castellà aquell com el Libro del Buen Amor, no és, cert, no és tant. Però, clar, l'obligatorietat, no? Quan ens obliguen a fer coses, sempre hi posem aquí, O joder. l'actitud, al millor, perquè jo, per exemple, un altre homenatge, una altra persona, gran persona, la Mercè, no sé com és, la Mercè Guiu, no?, de Sí. l'institut, que érem quatre literatura catalana. Quatre, l'Elena de Dios i tres nois. I vam llegir el Tirant-lo Blanc, capítols, perquè clar, si no ens ve. Però clar, l'actitud, al ser quatre, que ens ho passàvem bé, bueno, jo era un cachondeo. Doncs Clar. millor, de la forma millor que ens ho presenten, no? Vinga, té, nens, ara el Quijote, ara el Tirant-lo Blanc. Però, clar, tu ets més jove que jo, eh? Imagina't, jo havia de llegir un llibre llatí i traduir-lo. Vull dir,
Però a mi m'ha agradat molt llegir, eh? Sempre he llegit moltíssim. Lo que, jo crec que és l'obligatorietat. Jo crec que a l'actualitat, si a l'alumnat li dius t'has de llegir un llibre cada trimestre i que escollissin el què, doncs igual algun escolliria llegir alguna cosa sobre les formigues, jo què sé. A mi també el meu entorn no va ser molt de lectura, perquè tampoc me va passar per davant ni el Senyor dels Anells, ni el Harry Potter, o sigui... Tampoc no tenia un entorn de que a mi jo apareu. O sigui, jo sempre he de reconèixer que tot el que he escoltat de música i tot el que he llegit, en tot cas, ho he buscat i ho he trobat, no? No ha sigut algo que ho he mamat a casa o l'entorn, no me'ls han passat. A casa meva sí, mon pare llegia molt, la meva tieta llegia molt, sí, sí. A casa meva sí que llegia. Llavors, clar, si veus que ho fan, pues també llegeixes i vas llegint coses, clar, jo llegia coses que des dels 8 anys o des dels 9 anys que no eren de la meva edat. També llegia les aventures que em portaven uns oncles de Bellpuig, que eren pastissers, i cada any quan venien de visita em portaven pues, lectures il·lustrades, novel·la gràfica, però coses meravelloses com La cabanya del tio Tom, Ivanhoe, saps? Llibres, allò que pues, podies veure les il·lustracions i que eren, jo penso que eren molt interessants i eren lectures molt guapes, eh? Eren novel·les molt, molt maques. Però sí, sí, a casa meva s'ha llegit molt. I jo he llegit moltíssim. I el còmic és una cosa que ha quedat a mig... Bueno, és a mig camí, bueno, és una fusió de literatura o de text, però ara està guanyant un boom, no? Hi ha hagut un re... Bueno, perquè potser estàvem acostumats a les historietes més frívoles, no? Jo, per exemple, sí. Llegia molt Mortadelo y Filemón, Zipizape, tot això, Carpanta, tot el d'Ibáñez, per exemple, a casa meva encara en tinc un munt. Sí. I m'agradava molt. Zipizape me divertia moltíssim. Però després, clar, quan et trobes amb el còmic, la novel·la gràfica, sobretot, que s'està fent una feinada brutal, i comences a conèixer aquest tipus de treball, jo no sóc cap experta, només m'han agradat coses, vull dir, no en conec molts autors. I clar, llavors arribes amb aquesta història, saps? Trobes un artista que llegeix el teu text i que en una il·lustració l'explica absolutament tot, clar, és fantàstic. Que és la manera d'encarrilar les històries, perquè en definitiva les persones de lo que vivim és d'històries, siguin escrites, o siguin dibuixades, o siguin filmades, o siguin en pel·lícula, o siguin en teatre, o siguin en cançó, estem envoltats d'històries. I no podríem viure sense històries. No. No? Perquè si no tens una història, doncs t'inventes la del veí. Això els pobles, jo soc d'un poble petit, i llavors la gent que necessitava històries pues, se l'inventaven si convenia, s'agafaven una pista d'algo que passava a la família del carrer i acabaven d'inventar-li el que faltava, no? Llavors, clar, la gent vivim d'històries. Jo tinc la sort de poder-les explicar moltes a damunt de l'escenari. I ara m'adono que escrivint-les a través de textos, el que passa és que aquí són històries que parlen de mi. I al teatre he posat històries que parlaven d'altres persones, d'altres mons. I això de parlar d'un mateix, que, o sigui, hi ha tot l'espectre, no? Que podries dir des de que aquesta persona que egocèntrica és, que ha de parlar de si mateixa, al punt de vista de dir, hòstia, aquesta persona s'està obrint i no fins a sé quin punt m'agradaria millor obrir-me. O sigui, jo crec que és una cosa molt terapèutica el que tu dius, explicar el que te passa, el d'això, però després també és una situació vulnerable. O per almenys jo ho veig així. Eh? Però ens hem de permetre ser vulnerables les persones, no? No hem de tenir tanta por a ser vulnerables. De fet, molta gent, quan la gent que escriu cançons, a vegades sense lletres que dius, ostres, aquesta persona està escrivint una història sobre alguna cosa que li ha passat. Després altres són molt, n'hi ha altres que no, que són, bueno, la música molt actual, que dius, hi ha cantautors i cantautores que escriuen peces meravelloses que parlen de lo que han sentit, de lo que han viscut, de lo que han viscut altres persones, i després n'hi ha altres que són d'una frivolitat absoluta. La música ja ho ha tingut, això. I els textos jo penso que també. Llavors, clar, és egocèntric? Sí, però i? No? Quan tu parles sobre tu mateix... No, però quan tu escrius pensa, sobre tu dic, mateix... Hòstia, a qui li pot interessar? A mi, per exemple... Li pot interessar, o sigui, no sé... El morbillo, vols dir? No el morbillo tampoc per saber algo teu personal, sinó de... Bueno, no sé, a mi és...
síndrome d'impostor, no sé, no? De dir, a qui li pot servir això, no? O Home, que, si a algú li pot agradar. Jo ho he pensat moltes vegades, això, perquè, clar, no soc, jo no soc escriptor. Jo he escrit això perquè són coses que he escrit. I després un dia parlant amb la Mat Baró em va fer molta gràcia, perquè penso que em va agradar molt. Va fer una crítica que em va agradar molt, que em va dir... Vull dir, doncs trem emèrits, no, però clar, jo li poso textos potser poètics perquè no, clar, aquesta síndrome de l'impostor, dir-li que és poesia potser és una mica, saps, que és com presumptuós, no? Sí. I diu, i em va dir una cosa que em va agradar molt, diu, mira, potser no hi ha molta literatura, però hi ha molt art. I, hòstia, primer em va sobtar, però després hi vaig estar pensant, i vaig dir, doncs m'agrada molt. I ho he adoptat com a meu, no? Potser no és molt literari, però és molt artístic. I clar, que hi veig? Que és molt teatral. Que som, com alguns són petits monòlegs de teatre, de fet, en alguns també hi ha acotacions, com al teatre, no? Aquí pausa llarga. Ah, sí, això ho he vist, dic. Silenci. Vaig quedar així, em vaig quedar, sí. Sí, o aquí respira, sí. No? I llavors és... Clar, i això és, suposo que ve d'aquesta manera d'escriure per al teatre, no? D'escriure molt per a l'escenari. Però és bona idea, perquè tu a vegades llegeixes un autor conegut i clar, tu llegeixes per tu mateix, de la teva manera, mm-hmm. sense saber ni res. Llavors, a millor, no sé si això pot ser molt diferent a el que havia pensat l'autor. Perquè tu quan escrius el poema, el que escriu deu pensar en aquestes pauses mm-hmm. o deu pensar en tot aquest... d'això, que després quan ho llegeix la persona no fa res d'això, s'ho llegeix sí. seguit així, va, com si fos una... I deu perdre, que potser és aquí el bon treball d'una persona que recite o no, o d'una persona que ho posi en l'escenari, no? O verbalitzi, no? Mm-hmm. Mira, és molt curiós perquè vam fer una pregunta l'altre dia, jo he fet presentacions del llibre que les he fet així com a molt estrafalàries, no? Molt alternatives sempre. Sí. Sempre he dit que les presentacions no les volia fer a l'estil de que hi hagi un filòleg que s'hagi llegit el llibre i que digui el ja, m'escriu, no sé quant, no, sinó que una persona digui, pues mira, com l'altre dia, el que va presentar el Carles Vallès, vam anar a Sarroca, i va dir, pues jo te presentaré, i va dir, pues és el Jaume i ha escrit un llibre. I clar, i què més cal dir? És que no cal dir res més. No. Perquè després, el que sí que m'agrada és que la gent agafa un llibre, encara que després no el compri, i llegeixi alguna cosa. I aquí passa el que tu dius. Perquè una senyora m'ho va preguntar, diu, perquè tu, clar, ara ho hem llegit nosaltres, però tu quan ho escrivies, senties el mateix que el que has sentit quan ho dèiem nosaltres? I clar, això és... I de sobte penses. I dius, pues no. No sento la mateixa història que jo vaig escriure, però em sorprèn que les persones li pugueu donar aquesta altra història a les paraules, no? I això passa amb la poesia. Hasta pot ser anar més enllà, perquè en el cas aquest que t'he explicat de l'Ares Gratal i del seu avi, del Martínez Esteve, aquest senyor va escriure poesia. Si aquest home estigués viu i vegués que els seus poemes s'han convertit en aquestes cançons orquestades i tot, l'home suposo que fliparia pepinillos. I això segur que estaria per damunt de l'expectativa que ell se podia imaginar mai, d'arribar a veure aquesta musicació, no? Hasta fins i tot. Jo crec que sí, que és la raó ineludible de que la poesia es faci com ho diria, present, no? Jo sempre que faig un curs de lectura expressiva, una de les coses importants és la poesia es fa present quan hi ha una veu, quan aquestes paraules es converteixen en una veu que les diu. Perquè si no, tu t'ho pots llegir i llegeixes literatura. M'explico? Sí, jo llegeixo per mi i és l'art de llegir. I en canvi, quan ho llegeixo amb veu alta i ho comparteixo amb gent, l'art de recitar fa present la poesia, és el que tu dius, no? L'Ares, doncs, ho ha fet convertint aquests textos en cançons. Que no oblidem que la base de les cançons quasi sempre és poètica. Sí, les cançons clar, sí. tenen un ritme, sí, perquè sí, les sí. paraules tenen un ritme, i a la manera de fer el ritme de les cançons es basa en el ritme de les paraules. No? Llavors, clar, és important que cada persona que llegeix, només que la veu sigui diferent, un poema sentit en veus diferents té històries diferents al darrere. Perquè hi ha veus que són molt cridaneres i et donen una... com et diria...
fan que el poema sigui una cosa que et fereix més, i ja veus que són molt profundes i molt calmades, i fa que el poema, les mateixes, absolutament les mateixes paraules, tinguin una tranquil·litat a la manera de dir. Llavors, clar, jo quan ho escrivi, quan ho vaig escriure, ho escrivia amb la meva veu interna, tot i que els he recitat en veu alta, i llavors, clar, en la meva veu interna hi havia una història, que és la que jo sé. Però quan ho sento, que ho diuen altres persones, hi ha una altra història que passa pel cos i per la veu d'aquella persona, i a mi se'm fan present altres històries possibles, a part de la meua. I això és una meravella. No, sí, sí. Que és el que passa a vegades en les cançons. Tu sents una cançó cantada per una intèrpret, després sents la mateixa cançó cantada per un altre intèrpret i a vegades ni la reconeixes. No només perquè varia la instrumentació, sinó perquè la veu i la manera de cantar aquelles paraules, dius, ostres, em sona aquesta cançó, em sona alguna cosa, i llavors dius, ah, doncs mira, sembla que cantava tal, no? La sang infecta. La sang que corre per les artèries dels actors i les actrius és una sang infecta. S'escalfa i es refreda a una velocitat més gran de la que podria aconseguir un forn microones de darrera generació. I a la vegada, és un líquid espès. Ho ha de ser. Un líquid que acumula tants sentiments falsos, tantes emocions falses, tantes passions falses, falses i fal·laces. A la fi, tanta falsedat no pot sinó tornar negra la sang dels falsificadors, dels corruptes, aquells que fan creure coses que en realitat mai no han existit, o potser sí, però en altres temps, en altres espais diferents de l'espai escènic, el temple de l'afecció, el lloc on s'escorxen les bèsties del teatre. Fàbrica i fossar a la vegada de monstres que ni han nascut mai, ni per tant no moriran mai, i que només poden ser objecte de repetides mutacions. Uau! Víctor Rabassé, hola, t'ho has entès? Bueno, jo sé que és això, per això t'he dit que tinc la idea de que és per gent molt intel·lectual, no. Perquè, vull dir, me'ls he de, o sigui, jo m'ho he de llegir, o sigui, ara... Perquè les paraules són complicades, o no? No, és allò de, bueno, primer m'ha agradat, ai, com sona i tot, i això també em passa amb les cançons, jo, com que m'he de sentar a llegir-ho com a... Les paraules que poc diu, a poc, a veure, o sigui, pensar el que diu, com ho diu i tot, no? Perquè és, té el seu intríngulis la cosa, no? Bueno, però... parla una mica de la falsedat del món del teatre, no? Clar, el teatre... Toques uns temes tu també que... Sí, clar, perquè jo m'he dedicat amb això, vull dir, són temes que conec i en els que he pensat molt. Al teatre s'expliquen històries de mentida, o sigui, és mentida tot el que passa, és com les pel·lícules. O sigui, quan maten, no el maten amb aquell, no? O sigui, sí. Al teatre, Hamlet o Ofèlia, quan mor ofegada, no es mor. O sigui, Ofèlia sí, però l'actriu no. No, clar. Llavors és una actriu que està vivint una història falsa i fent creure al públic una cosa falsa que el públic ha acceptat que és falsa. Llavors la meva idea és que hi ha tanta falsedat en el món del teatre que això ens acaba afectant a les persones. O sigui, hi ha tan poca veritat a l'escenari que fa que les persones no siguem veraces, no? Avui no sé si té molt ara, sí que té una petita relació que... No, ahir, vaig anar amb un cumpleany, amb un aniversari familiar, ai, què fas? Bueno, les preguntes, no? Observador, bla, bla, bla... I parlàvem una mica una cosa de que els deia, hòstia, a les pel·lícules tu has vist morir molta gent, has vist RCPs, no? La reanimació cardiopulmonar, 30.000 vegades, però no vas veure en directe, o sigui, veure una de veritat. Doncs aquesta diferència que tu dius, bueno, tu a mi en un escenari pots veure, no?, que li fan a una persona una reanimació i dius, ah, mira, no, no. Però percebre la realitat és otro rotllo, és otro rotllo, eh? Per les implicacions que porta en aquest cas de que si se mor una persona, és el que tu dius, bueno, saps que l'actor no s'està morint. Claro. Però quan se mor una persona de veritat, ojo, eh? Quan li fan una operació a Cerebrovia, sí, no? Claro. Saps que allò és un muntatge. Claro. I pot ser molt real, i el cinema ha arribat a fer coses molt, molt realistes que tu estàs veient la pel·lícula i tu creus. Sí. O sigui, et creus el que estàs veient, no? Però saps que és fals. Sí.
Poden anar matant actors. No. O... Bueno, per això aquest gènere de fer veure que són veritat o de posar en dubte si va ser gravat de veritat o no, no? Mm. I el tema, en el, que la, una cosa que el cinema fa meravellosament bé, que és crear aquesta sensació de veritat, jo crec que el teatre cada vegada ho aconsegueix menys. No? Que les històries, a mi, les històries que m'explica el teatre cada vegada em semblen més de mentida. Cada vegada entro menys en aquesta mentida acceptada, en aquesta falsedat acceptada. Però això és una qüestió meva, personal, sí, sí. No? Sobretot aneu al teatre, sempre, per favor, aneu a veure coses. Però sí que, ara no sé si, desvelar una cosa que em vaig un dia, de que a mi jo sí que és veritat que moltes vegades la gent repeteix el mateix format o el mateix tipus de funció, o sigui, que veus 4 o 5 espectacles i semblen una mica el mateix, no? Llavors, en aquest mateix, a mi és el que tu dius que deixa de ser menys veritat, no? O tu creus menys, perquè dius, bueno, això ja no és el mateix. Jo no vull generalitzar, però a mi em passa. O sigui, jo ara, després de molts anys d'anar a consumir molt teatre i anar a veure moltes coses, m'avorreix molt. Clar, és que sorprendre't a tu deu ser difícil. No, doncs com bueno, tothom. Vull dir que ja has vist tantes coses que dius, això no ho havia vist mai fer. Deu ser més difícil d'aconseguir-ho. Costa, també perquè tinc els meus gustos s'han anat reduint cada vegada més, però com els de tothom, eh? Vull dir, això, doncs hi ha gent que quan està molt acostumada a veure molt futbol, sí. Arriba un moment que els partits són avorrits, si no passa alguna cosa que són brillants, no? Si no són molt excitants, no? Jo sempre els trobo molt excitants, els partits de futbol, però que no hi entenc, doncs sempre trobo que estan passant moltes coses, però una persona que s'entén en futbol, doncs dirà, doncs avui és que no corrien. I penses, hòstia, no corrien, ara si no han parat, o no han xutat a porta. Bueno, aquestes coses que la persona entén i que pot ser que facin que aquell partit hagi sigut molt avorrit o un altre hagi sigut més intens i més interessant. A mi em passa el mateix amb els espectacles. Puc anar allà i pensar, tot és previsible, ara passarà això, i això és un... Això em passa amb les pel·lícules, a mi. Pues, claro, pues, clar, perquè tu hauràs vist més pel·lícules que teatre, sí, segurament. Sí. Llavors, quan, jo crec que quan, com a espectador, la teva ment està ocupada en pensar ara passarà això, malament. Perquè vol dir que no estàs vivint de lo que està passant, no? I estàs preveient el que passarà, no? I això és xungo. És xungo com a espectador. Clar, jo crec que a nivell de lladre, el millor que passa és que, com les coses, el que tornem a quasi també una mica abans, que com les coses han de ser productives, han de donar diners, a mi falta per aquí enganxar la creativitat o no arriscar coses fent formats nous o discursos nous. Però s'estan fent coses molt interessants, eh? El que passa és que però que no són de... Ja, no són mainstream, no són... Que no m'interessen no a arriben... mi. També, ah, bueno, bé. També perquè, pot ser per això, no? Que no arriba... Sí que arriben, jo penso que el teatre arriba i el que passa és que la gent no hi va. O sigui, la gent va poc al teatre igual que va poc al cinema. Perquè anar a veure perquè... Barbie i anar a veure Oppenheimer no és anar al cinema. Bueno, o sigui, és... També, està bé, però... També. Està bé, però que no és allò... Però hi ha moltes altres no estàs històries. Exercitant el múscul audiovisual o teatral. I després la gent es queixa que el teatre és car i dius, el teatre no és car, són... Tens allà un grup de persones que estan fent allò en directe, única i exclusivament per a tu, perquè el que faran el dia següent, encara que sembli el mateix, no ho és. No és el mateix. El cinema sí que és car. El cinema sí que vas... que a més te posen un CD i allò sempre ho pots veure igual, perquè allò no varia, no? En canvi, les funcions teatrals tenen aquesta màgia de que és en directe, igual que un concert. Tu compres un disco i sempre sentiràs el mateix, però en un concert passen coses que al disco no hi són. Llavors, això permite un valor més afegit, que en aquest país, perquè tenim un problema amb el consum de la cultura, però en altres països la gent ni s'ho planteja que això val molts diners. No? Que hauríem de pagar molt més per anar a veure aquesta exclusivitat. I com a mi explica, a mi que hi ha darrere de que, per exemple, a Madrid estan funcionant, per exemple, ara molt bé els musicals, m'estic planificant una setmana per anar-hi, sí. Perquè hi ha 6 musicals en plan franquícia, o sigui, mm-hmm. Totxos, i dius, hòstia, hi ha públic per això, o sigui que llavors hi ha gent que diu, hòstia, pues, perquè anar a veure, faran, bueno, estan fent el Rei León des de fa molts anys, El fantasma de l'òpera, School of Rock, diversos així.
valen 70, 80, 90 euros, un espectacle si no, d'aquests. Amb el repartiment que hi ha damunt de l'escenari, sí, sí. Si no, no cobraria ningú. No, no, clar, no, no, vull dir, però que amb... si es venen molt bé, la gent hi va i no li fa mal pagar-lo, no? O, o els... Bueno, hi ha grans espectacles, clar, tu m'estàs parlant del Rei Lleó i penso que és un gran espectacle. Jo no sóc molt fan dels musicals, he anat a veure'n i alguns m'han agradat molt i uns altres no tant. Però, clar, si ho penses d'una manera adequada, és l'espectacle total. Sí, sí, no. És a dir, és com l'òpera, no? Canten, ballen, interpreten... Si està ben interpretat, perquè és teatre musical i està ben cantat, ha de ser una meravella. A mi m'agrada més altre tipus de teatre, no? Més underground, més trencador, més que me porti cap a llocs inesperats, no? Que no les històries aquestes de plantejament, nus i desenllaç, que bueno, i a més, una com el Rei Lleó, que ja saps el que passa. Ja saps què. Però és que t'ho diuen cantant, no? O te'n vas a veure per enèsima vegada un Hamlet, perquè és la posada del director, i és molt, però ja saps, la història ja, ja, no, ja saps. No? Llavors, clar, llavors vas a veure, quan vas a veure això, vas a veure altres coses, ja, ja. No? A mi... Jo soc poc d'anar a veure... noves maneres de fer una mateixa història. Soc poquet, perquè si et dic que ja m'avorreix el teatre quan és algo innovador, imagina't quan és algo que és la mateixa història de sempre, saps? Bueno, la gràcia és veure com ho reinterpreten, no? Però, per exemple, un que no havia vist mai, que és de l'Alegria que passa, no sé si l'has vist a Barcelona, que és sobre Santiago Rusiñol. He llegit el text. Pues jo no he llegit el text. I el vaig anar a veure... La versió de Dagoll Dagón, no? Sí, l'últim espectacle de Dagoll Dagón, que tanquen la paradeta, i molt bé. Sí? Sí. Hasta una posada en escena una mica així i també alternativa, o sigui, jo crec que la persona que s'hi va a veure un musical tradicional no li agradarà. Perquè el tipus de llengua, hasta l'Àngels Guñalons fa un paperàs que fa dos personatges a la vegada i es va mutant a la vegada a l'escenari sense sortir de l'escenari ni res, només traient-se i posar-se una com una gabardina. Uh-huh. Clar, fins que no ho entens. Que és el mateix personatge. Que és el mateix. Que, per exemple, Dagoll Dagón m'he seguit bastant, no? És com el grup de teatre, sí, que fa teatre musical autèntic de Catalunya, sí. Que no és una importació, sí, no. I que no fan la posada en escena d'altres espectacles de Londres, sí. No? Però jo, per exemple, de Dagoll Dagón em va agradar molt Flor de nit. Em va semblar una història, molt més que Maricel, em va semblar una història exquisita. També perquè tenia relació amb el cabaret i perquè és un tipus de... Però, clar, no et sabria dir, jo que no sóc gaire amant dels musicals ni gaire fan, n'hi ha molts que m'han agradat, molts, n'hi ha bastants que m'han agradat, m'agraden molt Els Miserables, per exemple, però altres no, perquè penso que no cal, que està molt bé, que es canti a l'escenari, però hi ha coses que no cal dir-les cantant, no cal fer tota una cançó per dir una cosa que és molt senzilla, penso jo, eh? I després hi haurà altres persones que defensaran que, pues, sí, que la cançó, pues, sí, però és que a vegades... No, a mi el que m'agradaria és poder fer això a la realitat. Cantar tu? No el cantar, sinó poder anar per la vida. Clar, o sigui, és molt fàcil. Estan en un bar... Eva McGregor, clar, se lliga a Nicole Kidman, no?, al Moulin Rouge. Clar, home, qui no se lliga a una altra, no?, que de repente com surti la música, cantes, dius una cosa superxula i queda superbonic. Sí. Com no encisar algú així? Sí. Bueno, és entrar en un altre nivell. No, està molt bé, és entrar en un altre nivell de fantasia. Sí, no. Clar, imagina que estàs allà i que tu demanes... I alguna vegada... Fer el vermut i demanes una barretxa, sí. Cantant... Sí, no... Bueno, no sé, m'explico. Llavors és... Clar, a mi em separa... O sigui, que vagi a veure un musical i en algunes escenes comencin a cantar, em separa de la veritat aquesta això que és jo busco. Això és veritat, alguna a vegada... Altres persones entren al joc fantàsticament i els encanta, i penso que està molt bé, i s'han de fer, i s'ha de fer musical, i s'ha de fer circ, i s'ha de fer de tot. Vaig fer una entrevista al Cristian Machis, que és el cap de premsa de l'òpera de Barcelona, però superentès en musicals, o sigui, té un canal de... I vam parlar d'això i diuen que el bon musical és quan no passa això, o sigui, quan no te treu fora o que les cançons no expliquin alguna cosa que no cal explicar, no? Que és allò de que la mateixa... El mateix text continua, però cantant. No allò de que si treus la cançó no passa res. Sí. I on si treus la cançó no passa res... Malament. Malament. Claro.
Es diu que el gran musical és el que és capaç d'integrar i que el que està explicant estic ho expliqui bé amb la música. No? I jo estic convençut de que m'hauré perdut molts musicals molt bons per aquesta ja com reticència a anar a experimentar, a veure què m'expliquen. No? Bueno, però de text també, vull dir, no sé. Bueno, ara ens estem anant aquí pel teatre, vull dir, bueno. Però bueno, ja... Però en podem parlar, sí, que, no, no, que és sí, la sí, meva sí, professió. Sí, sí, no, no, està bé. De fet, mira, una de les coses, tornant al llibre, sí. Per les quals jo torno a capitanejar la meva vida a través de la poesia i de la lectura expressiva és perquè quedo molt decebut del teatre, del món del teatre, que ha sigut la meva professió, ha sigut la meva afició, i ha sigut la meva taula de salvació, on jo posava tots els meus fantasmes en creant coses, no? Llavors, quan jo tinc aquest caos mental per tot aquest tema teatral que no sé assumir, me'n vaig cap a la poesia. I amb la poesia torno a reconduir aquesta possibilitat d'estar treballant en públic i explicant històries en públic des d'una altra banda. No? També recupero una de les coses, que és el teatre de cabaret, i que a mi sempre m'ha tirat molt, m'agrada molt el teatre de cabaret, i també vaig descobrint, de fet vaig estar com 3 mesos i pico pujant a Andorra cada dimecres a fer unes classes de teatre de cabaret amb un grupet d'allà i va ser una experiència magnífica. Bueno, i ara és anar-se reconciliant amb el món, amb el públic, amb tot. Perquè en aquest món que vivim és difícil no enfadar-se o no... Bueno, no sé, que t'has de reconciliar moltes coses, sí, vull dir, sí. No, avui ho parlàvem, no?, de que t'has d'acceptar les coses, acceptar com són els demés, has d'acceptar les situacions, convé, vull dir, és tot un... Sí, perquè hi ha el refrany aquell de, si t'has enfadat, doncs dos problemes, sí. Dos feines, enfadar-te i desenfadar-te, i és absolutament real, a la que hi penses una mica dius, no, o sigui, la gent fa les coses que considera que ha de fer. I si tu t'enfades, és un problema teu. I desenfadar-te també serà un problema teu, perquè a l'altra persona li sembla, o saps? Perquè tu facis, li sembla, saps? Què és això? És problema teu. T'has enfadat? Doncs desenfada. Ja ho sabeu, us heu de desenfadar. Exacte. De totes les coses. No, ja no heu de ni enfadar-vos. No, no, la no gent, us enfadeu, no us enfadeu. Clar, la gent farà la gent fa el que ha de fer. I tot el que fa la gent està bé. Encara que a nosaltres ens sembli que no, tot el que fa la gent està bé, perquè ho fa per alguna raó i per alguna convicció. Ja, em refereixo a tot el que no són delictes. No fotem. Els delictes no estan bé. No. O sigui, quan una persona comet un delicte s'ha de responsabilitzar d'allò i l'ha d'enfrontar com sigui. Però tot el que passa després, de com, perquè la gent fan coses perquè se senten d'una manera o ens sentim d'una altra, és la manera de manifestar la nostra, bueno, tal com estem en aquell moment. I això, no hi podem fer res, com se sent un altre. Podem acompanyar, podem estar allà a la vora, si volen, si no volen, doncs no. Perfecte. I adiós. Al final sempre és allò de dir les xarxes socials o on se pot trobar el llibre, però no sé si n'hi ha... És tan alternatiu no. Que sí. Tant heu de buscar el Jaume per Lleida. Exacte. I demanar-li sí. El llibre. Habitualment, sí, sí. Alguna sí, llibreria deu tindre. Només n'hi ha la Irreductible. Veus? Heu d'anar a la Irreductible. Que també són artífecs una mica i són sí. Una mica culpables de tota aquesta tirada endavant. O jo em porto sempre a la motxilla 2 o 3 o al cotxe. No, anava a dir on viu el Jaume perquè el tingueu vigilat, no, però si volteu per Lleida el trobareu, aneu a la presentació de la revista Ple. Si no, deixeu un comentari aquí i el jo us el passo, sí. M'escriu per Instagram, parlar, i us fico en contacte o us el faig arribar. Exacte. Si sou de Lleida, si no, pues heu de vindre a Lleida, bueno. O l'envien per correu o el que sigui. Vale, pues, bueno, s'està fent de nit, ens estan esperant a sopar, me sembla, no? Sí, o no. No sé en quina hora és, però bo, moltes gràcies. Aquesta avui ha sigut una mica així especial, continuem fent també online, no us perdeu, anirem parlant amb persones interessants i descobrir les seves facetes artístiques, les seves opinions. El Jaume el retrobarem en un altre projecte que parlarem d'altres temes no artístics, no? Però... coses superinteressants, de la feina que fas també. Ho has insinuat, vull dir, si esteu atents, ha dit alguna cosa, amb qui treballa, quins projectes, però ja ho desvetllarem i
que també és una cosa molt, molt important que hem d'acceptar i treballar-nos tots. Pues res, com xarro jo també, també, per algú no he ficat parla per parlar, no? Perquè parlem. Parlo molt. Parlem un altre dia. Vale, vinga, adéu. Vinga. Hehehehe